Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides per rolers amb pressa. Avui, 3 regles que pots robar per jugar-les amb qualsevol joc. Primera, els aspectes de Fate. Els aspectes defineixen el teu personatge. Quan gastes punts de destí per invocar-los, t'ajuden a les tirades. Quan et posen en problemes, recuperes punts de destí. És una forma elegant d'integrar allò que defineix el teu personatge dins les mecàniques del joc. Segona, els interludis de Savage Worlds. Quan l'acció minva, és l'hora de saber més coses dels personatges, de la seva vida, de les seves inquietuds, de les seves relacions. I prepareu-vos, perquè li esteu donant teca de la bona al vostre director de joc. Tercera, forçar la tirada a la crida de Tulu. Es pot repetir una tirada fallada apujant l'aposta del resultat. Si es falla aquesta segona tirada, has begut oli de debò. Una regla similar és la d'invocar un tret a agència espacial. Aquestes són 3 que m'agraden, però quines regles trabuqueu d'altres jocs a les vostres partides? Digueu-m'ho en els comentaris. Fins aquí la ressenya.